Catalans, catalanes, grecs, que comparats amb ells no estem tan malament. Ja sé que dimarts vaig anunciar la tercera onada de retallades. Digue-li onada, digue-li tsunami. Però ho vaig fer pel vostre bé. Així tindreu més motius per celebrar l'aniversari del 15M. No em doneu les gràcies. Jo també estic indignat per culpa d'en Mariadna Rajoy i els seus ajustos. Ja fa temps que li demano paciència a l'hora de reduir el dèficit perquè, com diu la dita castellana, no per mucho recortar se sale de la crisis más temprano. Però en Mariadna, lluny de mostrar-se comprensiu, ha decidit ignorar-me. Però no em quedaré de braços plegats. Oh, no. Penso recórrer a la Unió Europea i allà segur que trobaré la comprensió que m'ha negat Espanya. És per això que he contractat la tarifa Europa, per parlar directament amb Europa sense haver de passar per la centraleta de Madrid. Ei, i xerinola, perquè també ens regalen internet i trucades a Escòcia els caps de setmana. Tot i que no la penso fer servir, però... Ei, vaig a trucar ara mateix. He fet allò de la marcació ràpida, i he guardat el número a la tecla 1. Abans hi tenia l'Alícia, però estic tan emprenyat amb ella que l'he passat al 2. El 2, Home de respostes contundents! Gràcies! Vinga, som-hi. Ha trucat a Europa. Si és una nació, premi 1. Si és un estat independent, premi 2. Si és el de Massachusetts, Ítaca i altres eufemismes patilleros, premi 3. Bé, suposo que em toca marcar el 3. Hosti, els catalans, quina mandra. Si creu que ara mateix les qüestions autonòmiques ens interessen, premi 1. Si creu que ens interessen una merda, premi 2. Escolta'm, l'1 suposo, no? 1, vinga. Farem com si hagués marcat el 2. Si sempre ha estat coherent en les seves queixes, premi 1. Si va recolzar el primer paquet de mesures del PP perquè confiava que li pagarien el deute estatutari i ara s'ho ha menjat amb patates, premi 759. Coi de màquina associata. 7, 5, 9. Intuïm que vol queixar-se. En aquests moments, tots els nostres parlamentaris estan ocupats fent la pilota als mercats. Mantinguis a l'espera. Un moment que ara estan enfeinats. No hi ha pressa, És maco l'himne europeu, tu, Mantinguis a l'espera. Bé, potser em portarà més temps del que creia, però, ei, el vostre president es mantindrà a l'espera. Això sí, la trucada la paguem entre tots. Catalans... Ara sí. No, és broma. Mantinguis a l'espera. Catalans, catalanes, grecs, que comparats amb ells no estem tan malament. Visca Catalunya. Amb il·lusió.